La cuina de l'Associació Alba de Tàrrega està integrada per la plantilla de 14 treballadors, la meitat dels quals tenen algun tipus de discapacitat. Entre les seves línies d'actuació socials i inclusives s'hi troba la de donar un servei de menjador amb més de 45 pautes nutritives diferents per atendre al·lèrgies, intoleràncies i altres necessitats. I aquest any, com a colofó de bones praxis, s'ha proposat reduir un 75% de l'ús del plàstic. Ens ho expliquen ara mateix. Aquesta cuina central és de les primeres a l'àrea empresarial que van començar a treballar i a inserir-hi persones, perquè és una cuina que dà l'abast a totes les nostres residències, centre de recursos, o sigui, és molt important a nivell intern perquè donem de menjar a les nostres treballadors, usuaris i totes les persones de l'associació Alba, però també fa un any que van començar un servei extern. Aquí elaborem un menú basal, però tenim una variació de 48 pautes diferents sobre aquest menú. Nosaltres tenim un col·lectiu de gent una mica especial, amb unes necessitats diferents. Llavors, clar, hi ha persones que necessiten menjar triturat, però tenim dues classes de triturat. Hi ha persones que no poden, per la seva patologia, menjar dos plats i ho fem tot en un. N'hi ha que mengen triturat separat, n'hi ha que mengen picadet o semitriturat, n'hi ha que mengen, sobretot, sense espines, perquè tenen una dificultat al tragar que qualsevol osset, qualsevol espina pot ser un perill per a aquestes persones. D'intoleràncies tenim moltes. La més normal, que és el gluten, la lactosa, el que no pot menjar ceba, no pot menjar pebrot, no pot menjar enciam, perquè no poden tragar l'enciam. Hi ha quasi 48 que t'he explicat abans. Portem menjar als centres ocupacionals d'Alba, que tenim una a Gramunt, una a Verdú, una a Cervera i 3 a Tàrrega, tant el nostre taller com les dues residències. Després tenim un client molt gran, que és de Juneda, que allà tenen un centre ocupacional més 4 residències, que cada residència tot el menjar va per separat, que sigui un client, nosaltres ens adaptem a les necessitats. I si volem a cada centre individual, ho fiquem individual. Després tenim 2 llars d'infants de Tàrrega, el Niu i la Pau, tenim l'associació d'Alzheimer, també de Tàrrega, i després les nostres llars, que és cap de setmana i sopar, a part del dinar que enviem com a centre ocupacional, els sopars compten com a llar. El servei de cuina central ofereix un servei complementari al que seria el SAT. El SAT és un servei d'atenció a domicili, és a dir, que tenim un equip de professionals que van a casa de gent gran, la majoria, que potser necessiten un suport al llarg del dia, ja sigui per aixecar-se al matí, ja sigui per fer tasques de la llar o ja sigui per qualsevol cosa que necessitin. I una de les coses que també s'ofereix en el SAT és poder portar el menjar a casa d'aquesta gent. Llavors, el servei de cuina fa aquests menjars per les persones del SAT que ho han demanat. Actualment estan portant a 12 famílies aquest menjar, però que esperem que puguin ser moltes més. Treballo aquí i faig moltes coses aquí a la cuina, és a dir, des de posar el primer plat, el segon plat, el postre i el pa. Després també vaig a repartir amb el carretó, caminant per Tàrrega i vaig als domicilis. Als domicilis el que porto el menjar i els deixo a la cuina o on ells volen, però el bo que tenen és que com persones nosaltres amb discapacitat els ajudem puntualment o més temps a persones que tenen alguna dificultat. Com a Associació Alba tenim tot un pla per reduir tot el que seria el tema de residus i promoure la sostenibilitat ambiental.
i tots els serveis de l'entitat han fet propostes per poder participar i col·laborar en aquest pla. Des del servei de cuina, un dels propòsits que s'han plantejat aquest any és reduir un 75% de tot el plàstic que genera el servei. De fet, és un servei que feien servir molt plàstic d'un sol ús per tot el tema d'aquests menús tan individualitzats que ofereixen. I llavors aquest any han començat a fer aquest canvi, un canvi molt important que suposa també una inversió, però també suposa un canvi substancial amb tot el tema de la sostenibilitat ambiental. D'aquesta manera s'està iniciant aquest procés de canvi, reduint el plàstic per aquests tàpers de vidre o per aquests recipients d'acer inoxidable, i això ha suposat una inversió de gairebé uns 6.000 euros actualment, però alhora ha suposat també una reducció. L'any 2022 es va gastar en plàstic gairebé 12.000 euros. Per tant, creiem que a nivell econòmic hi haurà una compensació, però també sobretot a nivell mediambiental.